Hola, hola, bona nit. Ja funciona? Sí. Captura de sortida d'àudio. Anem a veure si podem posar música i se sent. Música auriculars. Se sent això? Penso que sí. A veure. Captura de sortida d'àudio. No, no, no està funcionant. Ara ho arreglo. Propietats. Auriculars Amazon. Hola, ara sí. En principi, ara s'hauria de sentir. Auriculares Amazon bàsics. Sí, sí, està tot connectat. A veure, apaga els altaveus. Molt bé, xaval. Hola. Alarehi. No sé per què no... Ah, perquè no estan enxufats els auriculars. Me cago en Déu. Que no ho sento, és que no, no estan enxufats els auriculars, normal. Ara sí, vale, ja està. Ja estem aquí, online. Tot sembla funcionar bé. Ja estic aquí. Sóc en Jau, el vostre amic, en la foscor de la nit. Anem a posar la promo de l'Amadeu per començar. Bon dia! De dilluns a divendres, a les 10 del matí, un Amadeu a les 10, amb el sensual Jaume Fible, Mr. Jau. Bones, com anem? Aquí estic. Espera un momentet. Aquí estic. Bona nit, humanitat. Bona nit, planeta Terra. Hombre dibujante de miércoles. El dibuixant... Ai, el safari li està tocant els ous. Va. Ai, els nassos, els nassos. No siguem grollers. Ui, espera un momentet. Se m'està desfent la cadira. Bueno. Vinga, va. Anem a provar si això funciona bé. Com ho farem, això? Haurem de fer una nova... Haurem de fer una nova escena? Sí. Anem a duplicar aquesta. Posarem capturadora show. Capturadora show es dirà la pantalla nova. I ara anem a afegir-li, a veure si va bé, capturadora show. Capturadora. Capturadora Isidora, li posarem de nom. La capturadora Isidora. Mira, funciona. Aquí veiem la Nintendo Switch, igual que podríem veure la Play o qualsevol altra cosa. Ai, que xachi. I ara necessitem la meva dolça imatge. Tinc diversos... Espera un moment. Posem la pausa un moment, musical. Tinc comprats físicament, a veure, ara t'ho dic. Comprats físicament el Mario Kart. Un que es diu 1-2 Switch, que aquest, bueno, era perquè feia gràcia... Espera, que ara no m'estàs veient, un momentet, que poso la càmera. Càmera Epocam. Aquí està. M'agradaria tenir l'Animal Crossing, és xachi? És molt de nens, no? Com ho fa en Bowman per tenir el marc
Rodonejat. Es pot fer això des d'aquí? A veure, un momentet. Formato de vídeo, cualquiera. Rango de... No, ell té un marc fet, doncs, no? Per fer que sigui rodonejada la finestra. Com ho deu fer que tom, això? Tiro el xiclet perquè sembla tonto amb el xiclet. Ok. La finestra rodonejada ho fa amb el Twitch Streamlabs. Ah, clar. Amb el Twitch StreamYard. Sí. Crec, no? Bueno, és igual. Està bé. Tampoc. No importa. On és millor ficar la càmera? A dalt, a baix, a la dreta, a esquerra? Millor aquí amunt, millor aquí a baix, millor aquí, que no molesti. No sé, on és el millor lloc on ficar la càmera? De moment la deixaré aquí, com si fos allò de les notícies. I això, que el que deia, que... Espera, un momentet. Anuncis, eh? Esperem que passin els anuncis. Quan acabin m'avises. Bueno, si és que em sents, clar. Ja estan els anuncis? Ja està. Aquí tenim aquest joc que es diu 1-2 Switch. És aquell que és de jugar amb els mandos, bàsicament. És com de tipus Wii. És una xorrada, però bueno, per provar els mandos de la Switch està divertit. Aquí tinc el dels caçafantasmes, Ghostbusters, que és el remake del que van fer en la Play 3. Més o menys una mica millorat, però bàsicament el mateix. Super Mario Odyssey. Aquest pràcticament no l'he estrenat. Zelda... Aquest, el Zelda... Dream... no sé quan, no sé com es diu aquest Zelda, no me'n recordo. Un de Mario, però amb aquells bitxos que semblen Minions, amb els Rabbids aquells del Rayman. Aquest és una miqueta fluixet, però bueno. I el Mario Kart. I després és descarregat de... Descarregats, ara t'ensenyaré. Sí, el 1-2 Switch la veritat és que és com per regalar-lo, eh? I aquí, ara t'ensenyaré... A part dels que van regalant amb la subscripció, que estan molt xulos aquests. Aquí hi ha diversos interessants de Super Nintendo i Nintendo. Clar, aquí hi ha molta, aquí hi ha perles, aquí hi ha perles. Earthbound, Super Metroid, Bombusal. Espera, que aquest d'aquí queda tapat per la meva càmera, ditxosa càmera. Climates. Spankies, Magical Drop, Joe Mac, Jelly Boy, bueno, aquests són els de Super Nintendo. Super Mario Kart, no sé què especial. Bueno, Donkey Kong estan els tres. Super Mario All Stars, Donkey Kong Country. Aquí hi ha diverses coses xatxis. Star Fox 2, el Breath of Fire primer. Joe and Mac, aquest era divertit. Els Kirby's, Kirby, Star Fox, el Super Goals en gos, hòstia, aquest és xatxi, eh? Super Mario World, Super Mario Kart. El millor que hi ha de Super NES a Switch és el de tennis. El de tennis? Quin és el de tennis? Super Mario Tennis, Super Tennis, en sèrio? I a mi m'agrada el Zelda. Perdona, però crec que és millor. Bueno, no sé. I el Yoshi Island. Bueno, total, que... Un momentet, que m'ha caigut algun líquid pringós a sobre del mando de la Switch. Ja està. Després... Aquí tenim... Mira, aquí, on diu... Ah, mira, però clar, aquí, això de Nintendo,
No hi ha un programa també de Nintendo normal? A veure, un momentet, ara. Aquí. Clar, això, aquí hi ha diversos jocs que no he desbloquejat. Vaig a veure si els desbloquejo, que tinc dret a baixar-los i no els he baixat. La diferència d'aquest... Ai, merda, ara me'n fan descarregar una cosa. La diferència d'entre la Switch i la PlayStation és que a PlayStation, si no et baixes els jocs del mes, els perds. En canvi, aquí, amb la Nintendo, pots anar recuperant-los. DJ Andromina encara no sap diferenciar les repeticions dels directes. Quan és una repetició, hi ha un símbol de repetició. Ho posa a sobre, repetició. Estem en directe, de veritat. Bueno, ara ho estem, però potser després ja no ho estarem. A PlayStation, si deixes de pagar el Plus, ja no el tornes a tenir mai més? Què vol dir que no? Sí, els jocs no els perds. Almenys jo no els he perdut mai. Segueixo tenint, no sé si és que a mi em tracten especialment. Bueno, aquí hi ha diversos que puc desbloquejar. A veure... Ui, merda, què he fet ja? Com se surt d'aquí? Volver a selección de juegos, aquí. Ah, vale, que la dichosa... Bona nit, DJ. La dichosa cosa aquesta, aquests són jocs que no havia desbloquejat de Nintendo 1, de la primera Nintendo. Super Mario Bros. 3 Extra, una versió millorada del Super Mario Bros. 3. El Super Mario Bros. 3 aquest és un dels que més m'agraden, eh? Si deixes de pagar ja no pots jugar-los encara que renovis. No, home, això no és veritat. Jo moltes vegades no he pogut pagar o no he pagat, i quan he tornat a pagar tinc tots els jocs des de fa anys, 500 jocs o així tinc. Jo no sé, eh? Igual a tu et marginen, però a mi em funcionen, eh? No sé. A veure, un moment. Següent tema. Vale, vale. Això era, volia desbloquejar aquells jocs que tenia allà. Aquí tinc jocs comprats, pues, el Mario Kart que està ficat, el Zelda. El Zelda l'he de ficar al cartutxo perquè funcioni. Super Mario Odyssey també he de ficar al cartutxo perquè funcioni. Aquest és el Street Fighter 2. Hòstia, aquest no estava dintre de la caixa. On estarà aquest joc? Ah, no, no estava perquè segurament el 1 de 2 el tinc... Jo crec que el tinc aquest en cartutx. Passa que no està aquí. A veure si me l'han mangat. Me cago en la puta. Després tinc el Ghostbusters. És el Street Fighter 2 en una versió especial, no sé què. Tinc el 1-2 Switch aquest, com hem dit abans. El Fast RMX. Això és un tipus Wipeout, una mica dolent. Bueno, està per passar el rato. I Am Setsuna és un de rol que no està malament. Una mica fluix, però... Vull dir, no és com els grans clàssics del gènere, però... Aquest és Sniper Clips. A veure, és un joguet, un joc tipus puzzle per passar el rato, però està xulo. Aquí tinc el Final Fantasy VIII, que me'l vaig comprar. El Zelda és la versió femenina del Super Pork. Pues hi havia una versió que es deia The Legend of Zelda, que havia traduït un xaval, que era divertidíssim. Era el Zelda traduït per un geni que va fer una versió per Nintendo, per emulador. Era molt bo, molt bo. Ple de guspira humorística. El Conde Lucamor també me'l vaig comprar. És un joc espanyol de tipus plataformes o action RPG una mica. No me'n recordo ben bé com era. El King of Fighters de Neo Geo. Tinc aquí el Jedi Knight 2. El de Mario que deia abans, amb els Rabbids. Un joc que es diu Kamiko. És una mica estrany. Bueno, d'aquests jocs baratets que compres. Aquest és A Fart for Melusina. És una xorrada que vaig comprar barata. Un de Neo Geo, de King of Fighters 98. Un del Trivial. Això estaria divertit, jugar al Trivial. Dauntless. Podríem, amb el Trivial, veus? Amb el Trivial podem jugar-hi en el canal. Podem fer una partida de Trivial online, no? Bueno, no, perquè, clar... Ah, no, sí que podem fer-ho. Podem jugar al Trivial, clar que sí, perquè les respostes no te les diu fins que no... Fins que no deixonses.
Què diu d'aquest tio? El Pinball Arcade. Aquí con público. Sí. El DJ, el Trivial podríem jugar en el directe. Juguem ara? Doncs pues mira, no és mala idea, podem fer una partidilla. Bueno, fem una repassada a tot el que tinc aquí i després ja juguem. Anda, s'ha dutxado. Pokémon Quest, Shinkado, no sé ben bé què és, Vigor, Dark Witch, Music, Episodi, Rumical, hi ha coses que són demos també. Tetris 99, Dawn of Survivals, Asphalt, Wonder Boy, Fatal Fury, Battle Master Zero, Super Mario Bros. 35, Metal Slug 3, Paladins, Arena of Valor, això què és? Izneo, no sé, això és algú de veure vídeos. Fallout Shelter, no sé què és. Fortnite, el típic Fortnite. Dawn of the Breakers, Pokémon Home, xurrades. Fear Effect, aquest estava bé. Prime World Defenders, Brawlhalla, Oxenfree, hi ha molts que són jocs gratis. Pirates, no sé què. RPG Maker, no sé què. Aquest tampoc no sé ben bé, no l'acabo d'entendre, aquest. Crec que no és un joc, no sé ben bé el que és. Perquè no és, tampoc em deixa fer res. No em deixa fer ni fabricar RPGs ni hòsties. No acabo d'entendre què collons és. Octopath Traveler, Onigiri, Galath, Deltarune, Warface, molts jocs, eh? Blades, tot això ho tinc baixat. Spellbreak, DC Universe Online, és un joc online. Season 5. M'havia liat amb el del PS Plus. La diferència era que a Xbox els jocs de 360 que regalen són teus per sempre, encara que no pagui la sub ja. Ah, vale, això sí. Això sí. Amb la PlayStation, quan deixes de pagar, no pots jugar. Yet Another... Però bueno, com que igualment si no tens online molts jocs no funcionen tampoc. Si no jugues online. Total. Another Zombie Defense, Eternal, Violet, Hollow... Molts jocs, eh? Kirby no sé què, Long Reach... I ja arribem al final, tots aquests. Bull Boy, The Way, Kitten Squad, Growtopia, Realm Royale, Lightsecker, Warframe, Smite... bueno, la majoria són basura gratuïta, però bueno. Dejas el Lurk, Picaron. Gràcies, moltes gràcies, Underbrain. Doncs va, anem a fer una partida del Trivial. Mark of the Ninja? No sé quin és. Underbrain, no t'atreveixes a fer una partida del Trivial? Una sola. Ara que són pocs. És una partida de Trivial. Durarà, què, 20 minuts? Espera, que s'està actualitzant. Em quedes 5. Bueno, anem a veure. Vale, ara ja podem jugar. Comença. Té so o què? Se sent el so? Perquè no he sentit so en tot aquest rato. Ah, perquè tinc que ficar-li el so per... Vale, crec que tinc que ficar-li el so a través de captura d'àudio, salida d'àudio d'escriptori, o bé salida d'àudio d'escriptori Wipeout. Autodetectar. Utilizar dispositivo de audio personalizado. Yo las fico a micrófono Amazon. Micrófono Amazon, vale, creo que es eso. Y ahora... Modo de salida de audio. Aquí. ¿Hola? O aquí. Merda, que no se sent. Em sento a mi mateix. Ai. Hola? Hola? Bueno, no sé. Vaig a veure si se sent. Se sent doble. Vale, doncs així és que algú he fet malament. Capturadora Isidora.
Espera un momentet, a veure què he fet malament de l'àudio. Hola. Hola. Aquí, OBS Audio. Pot ser? Ara, collons! Merda. Ara sí. Ara ja tenim el so. Sentiu aquesta deliciosa música? Se sent o què? No? A veure ara. Un momentet que configuro la dichosa cosa. No? No se sent? Ah, vale, es refresco el pla. A veure, ara... Ara? Tampoc? No se sent? Ahir vaig aconseguir que funcionés bé. S'ha escoltat mig segon. Vaja merda. Un momentet, a veure com es fa això. OBS Audio no és. Epocam. Micrófono. Tampoc. Pues no sé, té que ser aquí. Ara se sent? Se sent o només quan canvio? El pla gran sona, però no aquí. Com? El pla gran? O sigui, aquí sona. Ah, vale, que sona de salida de l'àudio. Sí, sí, un temazo que no veas. A ver, joder, pues no lo entiendo. A ver, un momentet. Sí, ya lo sé, ya. Joder. Pues no sé qué hacer. ¿Por qué aquí se sent y aquí no? Bueno, saps què faré? Posaré aquí la capturadora. És l'única cosa que se m'acorda. Va, posarem aquí el joc i ja està. Veus? Ja està, ara funciona, no? Ara sí, ara podrem jugar. Va bé. Vinga, va, jugar al trivial. Modo fiesta en grupo. La música s'ha fet molt, vale. We'll be right back.
Així? Ara se'm sent bé a mi? Se'm sent bé? Hola? Bé? Si em podeu confirmar. Sí? Perfecte. Va, modo fiesta, no? Fiquem. Tres rondes o cinc rondes? Mitja hora o 45 minuts? Mitja hora, no? Vale. Un mando? Un mando. Sí, perquè sóc jo el que el faré anar al mando. Vale, doncs podem jugar quatre, vale? Que som quatre, som els que som. O potser encara hi ha lloc per un altre, si s'apunta. Jugador 1, qui vol el... Bueno, jo em quedo el vermell, vale? I ara què faig? Jau. Aquest sóc jo. Jau. Clàssico o familiar? Posarem, no sé, clàssico. Jugador 2. Haurem de crear un perfil nou. Posarem Bowman. Clar, només podem jugar en dies que hi hagi poca gent. Bowman, què vol ser? Un genio de concurso, mecenas de las artes, profesor del espectáculo, doctorado en historia, fan del deporte, monstruo de la geografía o genio de la ciencia? Complicat, eh? És un mecenas de les artes, és veritat. Sí, li fiquem, no? A no ser que vulgui protestar. Mecenas, vale. I posem modo clàssico o familiar? Posem clàssico. En quant al ninot, podem personalitzar el ninot. Si vols triar diferents ninos que hi ha. Esta me gusta. Qual? Esta? La primera era esta, la de la Pamela. Ei, Jota Odri. Esta, Underbrain? Confírmeme, que no entiendo. Jota Odri es quedarà estona? No ho sé. Vale. Pues no ho sé. Pues bueno. Bueno, però et creem el perfil o què? O te l'eliminem? Què fem? Ai. Eliminar perquè necessitaràs altres. Ai, espera, que al final... Espera. No sé si volia aquesta. Ah, tu estaràs una estoneta i et posaràs el Kenshin. Vale, pues molt bé. Això és el trivial. Anem a jugar al trivial. Bueno, pues fem un nou perfil que serà... Jota Odri. Que només podem jugar 4. És el trivial de la Nintendo Switch. Jota barra baixa. On està la barra baixa? Aquí, aquí. Jota Odri. O... És que entre que configures et passen 10 anys. Jota Odri, vale. Què vol ser? Un genio de concurso, mecenas de las artes, professor de l'espectáculo, doctorado en historia, fan del deporte, monstruo de la geografía o geni de la ciència? Ara et ficaré, ara et ficaré. J
Jo sóc dels que diu guió baix. Guió baix. És veritat, guió baix. Només podria dir guió baix. Pues aquest poso com a espectáculo. Vale. I clàssico, i ara personalitzar l'avatar. A veure quin ninot et posem. Hi ha aquesta noia de la Pamela, la rotllo aventurera, el cuiner, una noia minifalda, un youtuber, una noia amb ulleres, que sembla l'Arare, i el tio Catxes, i ja repetim. Però va amb el chat de Twitch? No, que va, això és un joc de la Nintendo Switch. Jo seré el que portaré el mando, però em dieu on voleu anar i ja està. Veus? Vam a Nintendo Switch. Vam al chat de la Switch. Quin ninot vols? La senyora de la Pamela, vale. Chu Pamela. Següent personatge. Qui més entra? El dibuixant de fems. I per últim en DJ Andròmina. En DJ el deixem pel final. Dibu... Què posem? Dibujante o dibufems? Què et sembla dibufems? Dibufems. És com feminazi una mica, no? Dibufeminazi. Dibufemis. Posa DDM i ja. Bueno, dibufems. Què posem? Genio de concurso, mecenas, etcètera, etcètera. Què posem? Mecenas, també. I la noia? Quina noia vols? Bueno, o quina persona? El xef. Aquí està. Home, el xef no està malament, eh? Té la seva gràcia. I ara ens falta en DJ... Espera un moment, que la cosa aquesta em tapa. No veu perfil? DJ Andromena. No, DJ va en minúscula, DJ, i després la A va en majúscula. DJ... Espera, que ara no veig... Molesta la cosa aquesta de les imatges. DJ Andromeda. Andròmeda. DJ Andròmina. Ara, ja està. Ah, i quina categoria eres, tu? M'havies dit que eres... Crec que havies dit alguna cosa abans. Quina categoria et posem? Genio del concurso, mecenas de les artes, professor de l'espectacle, geni de la ciència, veritat, m'has dit. Val. I ara el ninot, quin t'agrada? Què? Alguna preferència? I ja podrem començar, per fi. Bona música, eh? Què? Quin bitxo et col·loco? Posa'm aquest. Clar, aquest. Quin aquest? La noia amb minifalda que està posada ara? Potser t'assembles aquest. Bon baix, l'hauré de practicar. Bueno, vinga, et poso aquest tio, vale? Ja està.
Sí, eh? Vale, ara sí que comença la partida. Uf, ha costat, eh? Posaré més petita la meva pantalla. No fa falta tant de protagonismes. Se sent o què? Vamos a ver quién juega esta noche. Sí, té un punt funky. Jugador 1, jugador 2, jugador 3. Se sent el que diuen? És en castellà, no, clar. Què farem? Las respuestas correctas te otorgarán puntos y los puntos te darán quesitos. Los jugadores compiten por quesitos durante tres rondas. Quesitos. Y como esto es Trivial Pursuit, el primer jugador en reunir los seis quesitos ganará la partida. ¡Vamos a empezar! Venga. Primera ronda. Toca inicio rápido. Echemos un vistazo a las reglas. Como de costumbre, al acertar ganaréis puntos. Yo soy el vermell, ¿no? Cada pregunta vale más puntos que la anterior. Cada pregunta vale más puntos que la anterior. Aficiones y comida, diversión y juegos. Vamos a por deporte y ocio. Mira, aquest soc jo. Vinga, va, ara... què he de fer? Cuando estés listo... A veure si després no podrem jugar perquè no hi haurà manera. Clar, hi ha molt delay. Vale, igual no podrem, no serà possible jugar, doncs. Serà una puta merda, no? Vinga, doncs em toca a mi. Què celebren cada any tots els cavalls de carreres a l'hemisferi nord? He posat la de dalt. Ara li passo en Jota Odri el mando. Val? No podrem jugar, no? No es pot jugar aquest joc entre... És mala idea, no? Ja veig que no podrem jugar. Bueno, se suposa que ara et passo el mando, vale? Estic intentant a veure si... Què celebren cada any nou tots els cavalls de carreres a l'hemisferi nord? Has de triar una de les quatre. Digue'm quina i la marco. Però ràpid, perquè hi ha temps a sobre. A dalt, vale. Pues, no hi ha hagut temps. Però bueno, veient com funciona, ara teniu temps de pensar-ho. Sí. Tu arriba, no? Val. Ara el dibuixant de fems tria arriba. I en DJ Andròmina què diràs? Perquè així ja et marco. Dia de l'apreciació equestre. Val. Doncs també, a dalt. I al final la resposta era su cumpleaños. ¡Qué inesperado! Vaya. Del sumario al escenario. Es arte y literatura. 32 llaunes de sopa Campbell, obra de 1962 de l'artista pop Andy Warhol, incloent... A veure què diu, que no ho veig. Vale, ara em toca a mi, com abans, per sort. Incloent una amb el gust de quina classe de formatge? Gouda, mozzarella, brie o cheddar? No ho sé, jo he dit una que crec. A veure, en Jota Odri, quina creu d'aquestes quatre opcions? Teniu avantatge perquè teniu més temps de pensar, clar, mentre no li dono a passar. Cheddar, eh? Jo també he ficat cheddar. El dibufems. Dreta, eh? I en DJ Andròmina. Quina ens diu DJ Andròmina? Cheddar.
Ah, vale, perdó. M'he liat. Vale, ja està, està bé. Qui ha posat tri? M'he equivocat, no? Amb algun m'he equivocat. Cultura, sucesos del passat i el present és història. Quina firma esportiva va ser fundada a Alemanya per Adolf Dassler? Vale, em toca a mi. Sportica, Umbro, Adidas o Reus? Xx, ni puta idea. No ho sé. No ho sé. Què diu en Jota Odri? Umbro. Umbro, vale, marco. Hi ha dibufems? Adidas. Vale. I el DJ Andròmina? Umbro. Hòstia, està la cosa. Adolf Adi Dassler. Clar, jo també he ficat Adidas. No em copieu, eh? Buen trabajo. Però jo he sigut per xiripa, el meu, eh? No he fet aquesta conclusió. Demostra tu dominio del cine, la televisión y la música. Todo en espectáculos. Espectáculos. Ángel fue un spin-off televisivo de qué popular programa de ciencia ficción? Ah, es que esta sí que la sé. En J. Odri, ¿qué diría? Buffy. I en Dibufems, crec que també se la sap. Tothom se la sap, aquesta. A baix. En DJ. Wow, a través del tiempo, que gran. Què vol dir a través del tiempo? I en DJ Andròmina? A baix, va. Aquí crec que hi ha hagut una unanimitat d'encertat. El que passa que hi ha un factor de respondre ràpid que també menuda compta com a punt i això ho perdem. Clar, quan juga cada un mando, el que contesta més ràpid guanya més punts. Aleshores no acabem de jugar el joc del tot com hauria de ser. Bueno, ara se suposa que li toca a en Jota Odri. O sigui que... Ara li toca a en Jota Odri. A veure, aquesta pregunta és per en Jota Odri. Pregunta final. Mucha suerte, jugador 2. Final de la ronda 1, eh? Aquí tens que triar. Geografia o ciència natural? Què fem? Ciència, no? Biologia, tecnologia i astronomia. A continuació, ciència i naturalesa. El grafeno és una làmina... No m'ha donat temps a triar. És una làmina amb estructura de colmena que contiene àtomos de què elemento? Hidrógeno, nitrógeno, aluminio o carbón? Carbón. I el dibufems? Mira, en positrònic. Dibufems a baix. Ara li toca en DJ Andròmina, que diu alumini. I em toca a mi... Aquí ja no sé a qui fer cas. Sí, ja ho sé, ja ho sé. DJ Andròmina, que no eres un científic. Una gran ronda. En cuarto lugar, tercero, segundo, primer puesto. Ni idea. Hay que seguir así para hacerse con otro quesito. Estem empatats. Veamos qué nos depara la próxima ronda. Segunda ronda. A veure. Toca por poco. Hora de ver cuáles son las claves de esta ronda. Escoged la mejor respuesta posible turnándoos. Este es lo de científico. Dad con la mejor respuesta entre las que queden.
Vinga. Cuanto mejor sea vuestra respuesta, más puntos recibiréis. A veure si es pot jugar això. En las rondas de cursor, mueve el cursor con el stick izquierdo y selecciona una respuesta pulsando el botón A. Aquesta no sé si, si funcionarà, però bueno, anem a intentar-ho. Ara en DJ Andròmina, la pregunta va per ell. Selecciona una categoria. ¿Qué categoria nos depara esta ronda? Art, literatura o geografia? Ràpid, ràpid, que el temps és molt curt. No m'ha donat, no m'ha donat temps, ha triat ell sol. Bueno, mireu, ha triat sol. Quin d'aquests països africans és el més jove? Djibouti, Zimbabue, Sudan del Sur, Sudan o Namíbia? Ràpid, ràpid. Que he de triar jo amb el... He de triar jo enfocant amb la fletxa. Sembla que no dona temps, no dona temps. Molt malament, eh? I en Jota Odri? Sudan del Sur... Mira, en català en revenge. Djibouti, a qui li toca? En Jota Odri, Namíbia, no? Val, i en Dibufems? Què diu en Dibufems? Ni idea. Djibouti, que em fa gràcia. Vale, Djibouti. I jo, ni puta idea. És que Djibouti no tinc ni idea. Ai, no em deixa triar, clar, no et deixa, has de triar una i si ja l'ha triat una altra no et deixa triar-la. És un tema de velocitat, però clar, no estem jugant com s'ha de jugar. Es hora de darlo todo. Quin d'aquests temples cristians s'ha obert als fidels més recentment? La catedral de Colònia? Oh, ai, no m'ha donat temps a llegir les altres. La pregunta és pel DJ Andròmina. Catedral de Colònia, Notre Dame, París, Catedral de Santa Maria de les Flors, Florència, Sant Basilio, Moscú o Sagrada Família de Barcelona? Em sembla que està... Ràpid, ràpid! Ai, merda. Bueno, és que no estem jugant de manera justa, la veritat. Bueno, ara em toca a mi. Notre Dame, anaves a dir? Sobre t'haguessis equivocat. Perquè em sembla que és la... Bueno, no puc dir-ho, però em sembla que era aquesta que he posat jo. En Jota Odri, Sagrada Família, però ja està triada, no el pots triar. O sigui que quina poses? El dibuixant de Fems diu Florència. Vale. I en Jota Odri... Notre Dame. No, perquè ja estava triada, no? Ah, no, no està triada. Ara sí. A ver quién ha elegido mejor. Home, fa poc que la Sagrada Família s'ha obert. I què més? Quin d'aquests fets de la Primera Guerra Mundial ha passat abans? Vale. Despliegue de los primeros tanques... Ai, això és per en DJ Andromina, eh? El asesinato del archiduque Francisco Fernando, la firma del armisticio de Compiègne, el hundimiento de RMS Lusitania, entrada de Estados Unidos en guerra, en la guerra. Ai, ai, no donarà temps. Notre Dame? No, això és d'abans. Vale, no ha donat temps. Vale, no és que no ha donat temps, és que no es pot jugar aquest joc online. Haurem de buscar una altra forma. O un altre joc. Però bueno, acabem aquesta partida ja que estem, no? Passem el mando en Jota Odri i... Quina diu? Tanks. Aquesta. Següent, el Dibufems, quina diria? Franz Ferdinand? Això està aquí? Francisco Fernando, vale. I jo no tinc ni idea. No sé, tu... Aquesta. Ah, molt bé.
I així van les coses. Mira, el dibufem guanya. Ah, sí, a mi em sona d'una pel·lícula que vaig veure també ara. Ara li toca el DJ Andròmina. Al final de la temporada 2017-18, quin equip comptava amb més campionats de la NBA? Chicago Bulls, San Antonio Spurs, Los Angeles Lakers, Boston Celtics o Miami Heat? Sí, aquí hi ha molt de tongo, no es pot jugar bé això. Quina posem? Bueno, veus? No hi ha temps. Merda, és que no hi ha temps. Ara em toca a mi. Seguint el teu consell, ficaré a la dreta. I ara li toca en J. Odri. Chicago. Ara el dibufem. Estem jugant d'una forma molt patillera, eh? Collons, sense Bulls o Lakers, els Spurs? Vinga, els Spurs. I qui ha guanyat? Què ha passat? Segueix guanyant el dibufems. Ara li passem el mando al DJ Andròmina, que quan et toca a tu primer és una putada perquè no dona temps. Intenta estar superpreparat per escriure. Atenció, pregunta. Una última pregunta. Tú puedes remontar la partida, jugador 4. Vinga. Ciència, natura o espectacles? Espectacles. Espectáculos. I ara... Quin d'aquests programes de televisió aniria primer si ordenem les seves famílies protagonistes per ordre alfabètic? Hòstia puta. Pare de família, Breaking Bad, Príncipe de Bel-Air, Dallas o Días Felices? Vaya pregunta. Vaya pregunta més xunga. Que alguna cosa no donarà temps. No ha donat temps. Veus? No ha donat temps. Mai dona temps. Ara em toca a mi. No tinc ni idea. En J. Odri. J. Odri, Bel-Air, no es pot perquè... Ah, sí, Bel-Air, vale. Bel-Air, sí, sí. El dibufems. Dallas. I ens queden DJ. Ah, no, ja està tot. Al final era Bel-Air. Y así concluye una ronda más. Bueno, en cuarto lugar. Esperen que la próxima ronda sigue más. Tercero. Segundo. Y en cabeza. Vaya. En J. Odri en cabeza. ¿Qué es eso? Aún no hemos terminado. Nuestra ronda final. Venga, la ronda final. Responded a una serie de preguntas rápidas. Un error puede costarte un quesito. Hostia, quina putada. Cada categoría da un quesito. 6 quesitos y ganaréis. Aquí morim tots. O almenys vosaltres. Aquí és on faig la revanxa, ja. Còmics, dansa, llibres i obres de teatre és arte i literatura. Vale, ara em toca a mi. Pupilo de Sócrates. Vale, en J. Odri. Atenció, J. Odri. Estigues preparat per escriure la resposta. Virgili, eh? El dibufems. Esquerra. I en dibujante... Ai, i en... Qui més? Ara qui li toca, en DJ Andròmina. Esquerra, no? Aquí no sé si m'he liat. Lo siento, pero volverás en la próxima categoría.
Ho he fet bé? Ho he posat bé a les respostes? Creia que el poble hauria d'estar governat per el que va dir, per lo que dio en llamar reyes no sé què, vaig a mirar. Reyes filòsofos, Platón o Virgilio? Doncs pues no ho sé, Virgilio, segurament. Ho dic jo, no sé, ara el dibufems, no sé què diu. Esquerra, vale. Ah, perdó, en J. Audrey era ara. Ara sí que és el dibuf. No, ara ven... M'estic liant. Ara ven DJ Andròmina. Què diu Virgilio? ¡Qué pena! Una respuesta incorrecta y estarás fuera hasta la próxima categoría. Cada categoría vale un quesito. Monumentos y costumbres, culturas y lugares. Es geografía. Torre Eiffel. A ver, es un campanario. Torre Eiffel o la Torre de Pisa. Vale. Vale. En J. Audrey, ¿qué diu? Dreta. Vale. El dibufems. El dibufems. Dreta. I en DJ Andròmina també dreta. Vale. Tots a la dreta. I la competició continua. Aquesta tots bé. És de mármol. La Torre Eiffel o la de... O la de... És de mármol, Torre Eiffel? O la xerrada... De mármol? És de mármol, la Torre de Pisa? Collons. Pues deu ser cara, eh? En J. Audrey també Pisa, no? En dibufems també. I ens queda en DJ Andròmina, també Pisa. Tots pisen. Aquesta és molt fàcil, no? Esto está el rojo vivo. Següent tema. Té 55,86 metres d'alçada. Vale, aquesta és molt fàcil. Això és molt fàcil. No sé si fa falta preguntar-vos-ho. És que és tot massa, massa fàcil. Dibufems també dreta, tots a la dreta, no? Suposo. Sí, no? I en DJ... DJ Andròmina diu Eiffel, eh? Estàs segur? Pues venga. Lo siento, los errores te dejan fuera hasta la próxima categoría. Hòstia, pobre DJ Andròmina. Ha sigut posat en observació alemana a la Segona Guerra... Va ser puesto d'observació alemana a la Segona Guerra Mundial. Ara li toca en J. Audrey. Eiffel. Ara li toca en Dibufems. També esquerra. I de moment en DJ Andromina l'han fet fora. Llegamos a la última pregunta de la categoria. Té un restaurant, la Torre Eiffel o la Torre de Pisa? Vale. J. Audrey, Eiffel. I en Dibufems, també. En DJ Andromina t'han fet fora de la categoria fins la pròxima categoria. Estamos asistiendo a un duelo de cerebros. Esta categoria ha resultado generosa. Ahora sí. Historia. Cultura, sucesos del pasado y el presente. Hagamos historia. Va ser pare de 10 fills. I aquí tenim... Tongo, diu. Mao Zedong o General Franco? Pues no, suposo que... En J. Audrey, què diu? Julio Iglesias. No, Julio Iglesias va tenir més. Mao. En Dibufems. Mau. I en DJ Andròmina. Esquerra. Tots a l'esquerra. Qui dominarà en esta categoria? Miau. El quadro Guernica representa el bombardeig d'una ciutat per part del seu exèrcit a la Guerra Civil. I... Ah, vale.
Aquí en Jota Odri que diu... Són preguntes molt fàcils, no? FF, què vol dir FF? Dreta. Ah, Franco. Dibufems, també. Franquito. I en DJ Andròmina, no sé si pot jugar. Sí, sí que pot jugar ara. També. Dret. Ja has contestat DJ Andròmina? Crec que sí, no? Sí. Ja està. Vale, ara tot, tot la bé. Tensió augmenta. Ui, sí, no veus. Governa el país com un dictador militar. Uf, aquesta és difícil. Jota Odri. Bueno, difícil tampoc és. Frank. I en Dibufems, la dreta. I en DJ Andròmina, també. Francisco. Tots, Francisco, el tema aquest el dominem, eh? Tema Francisco. ¿Quién se lo llevará? Lideró la revolució cultural. Atenció, la revolució cultural. Jota Odri diu Mau. Mau. I en DJ... DJ diu Mau, també. Última pregunta de la categoria. Vinga, l'última. Gana del quesito. Última pregunta. Tenia el títol de professor. Mao o Franco? Jo he anat per descart. No sé qui és aquest Franco. Mao. Mao diu en Jota Odri. En Dibujante també diu Mao. I en DJ tots Mao. Sí, perquè Franco no tenia graduat escolar, no? Estamos asistiendo a un duelo de cerebros. No, sí que... no, era llest en Franco. Un cabrón, però era llest. Tenemos un ganador, damas y caballeros. Pues vaya, fins i tot amb les dificultats de que comporta el joc ha jugat, ha guanyat el dibuixant de fems. O qui ha guanyat? El Dibufems, no? Sí, sí. Per què dius tongo si has guanyat tu? Ha guanyat el Dibujante de Mier. I ell mateix diu tongo. Si jo guanyo és que ja tongo. Jo he quedat tercer. I jo que tenia el mando i podia contestar més ràpid. Vaya tela. Quina vergonya. Mai més jugarem aquest joc. Clar, és que no podem jugar en condicions justes. Però bueno. Bueno, es pot intentar provar altres categories que hi ha, a veure si són millors. Gairebé faig bronze, diu. Cagando. Cagando, cagando... Trivial Pursuit Life! Bueno, no està tan mal aquest joc, no? No sé què em devia costar, 10 o 20 euros. Conozcamos a los concursantes. No, no, ja s'acabó. Què més? No, s'han fet les dues de la matinada, amb la tonteria. Home, 10 o 20 euros em sembla una mica car. Sí. Puto de lei, diu. Pues, què fem? Posem algun... Fem alguna demostració d'algun d'aquests jocs? O... Voleu que en provem algun d'aquests que hi ha aquí? Quan arribi el 5G, això no passarà. Tu creus? El 5G, doncs, al moment no està funcionant molt, no? Busca el Mark of the Ninja a l'eShop, però s'ha de pagar, no? No tinc diners ara. Ah, em demanarà logar-me o alguna polla d'aquestes. A veure...
El guardaré a la wishlist, sí. Introducir de nuevo la contraseña en tu dispositivo inteligente. Farem això. Mi dispositivo inteligente. Ara tinc que escanejar aquest codi amb el mòbil i ja entrarà. Aquesta seguretat extrema que foten a tot arreu últimament. Suposo que està bé, eh? Però és una mica conyàs. Vale, ja està confirmada la identitat, ara em deixaran entrar a la botiga. M'has dit que es diu? Em posaré. Molt bé, gràcies. Jota Odri, ha sigut inoblidable aquesta partida. I ara m'has dit que es deia Mark of the Ninja. Ara fan anuncis. Marc. Vale. Que podíeu copiar vosaltres també. Vale. Joder. És veritat, donava temps a escanejar-ho, sí. Vaya putada. Vale, la pròxima ho tindré en compte. Mark of the Ninja Remastered val 20 euros. Bueno, me'l guardo a la llista de desejos. Seguretat, tio. Com es guarda a la llista de desejos? Ah, vale, es fica aquí amb el cor. Val. Té tràiler? Segurament. Sí que n'hi ha de tràilers aquí. Sí, mira, aquí està. Cagando. Anda, està maco. És d'aquests tipus una mica plataformero puzzle, no? Un dels teus jocs preferits de tots els temps. Això no carrega molt bé internet o... Molt bé. Ja veig el tipus de joc. Un joc d'infiltració, no? Bé, el tràiler no acaba de tirar, eh? Bueno, un tràiler una miqueta coitus interruptus, aquest tràiler. Bon wifi. Sí, és que... La compi de pis agafa el wifi més barat, em sembla, així entre nosaltres. Bueno, total, que no va molt bé el wifi, però sí, té bona pinta, sí. Pues res, el guardarem. Si dius que és tan bo, ens ho creurem. I... Límite de precio. Jo no entenc. Pagar 60... És que és de broma. Pagar 60 euros per un joc que no tens ni la caixa ni res és una puta estafa. Que jo triï el wifi de casa, és que no és casa meva, això, al final. Jo aquí no, això no és casa meva. Jo aquí estic de... Momentàniament, que ja porto 7 anys, però momentàniament. Ui, se m'acaba la bateria, però tinc els mandos carregats. Mando uno. Mando dos. Sort que tinc.
una segona còpia de mandos. Te'n recordes quan deien, no, els jocs digitals, com que s'estalvien la capsa i el disc i tal, serà més barat. És veritat, és veritat. Sempre es deia això, no? De que, clar... Home, i en alguns casos pot ser que sigui veritat, però els de Nintendo són uns cabrons. Perquè els de la Play acaben rebaixant-ho tot. Però... Què passa? Que ara no em respon el mando. Dichosa de Nintendo DS. Ai, bueno, dichosa cosa. Sempre passa això amb les configuracions dels mandos. Tornem a posar el mando, a veure. No entenc per què. Si porto tot el dia carregant, per què aquest mando no està tan carregat com l'altre? Jaume, digue'm el teu top 3 de videojocs de tots els temps. Uf, doncs és complicat. És una mica típic el que més m'agrada a mi. El Super... Bueno, no creguis, eh? El Super... El Pirates de Sid Meier és un dels que més m'agraden. El que vaig jugar de Commodore 64 és el joc que més m'ha viciat a la vida. Pirates de versió de Commodore 64. És el joc que més em va flipar en el seu moment. Encara que té uns gràfics avui dia que rius, no? I després l'Ocarina of Time del Zelda també em va entusiasmar. I també diria que... El Final Fantasy VII em va agradar moltíssim, però encara em va agradar més quan vaig descobrir el 6. No sé què tenia aquella història, tenia alguna cosa màgic. I també el 8. El 8 també em va encantar. No sé, el 8 em va fotre... Overboard? Sí, Overboard havia jugat amb la PlayStation 1. A veure, sí, era divertit. Era un joc d'aquests de connectar, jugar i divertir-te directament. No, però no tenia una profunditat o... No t'enganxava. Era un joc de jugar de multijugador, bàsicament. A mi el Final Fantasy VI, aquesta, la història que tenia, la música, em va meravellar en el seu moment. I això que havia jugat abans el 7, que era més modern, però per mi el 6 és... té coses que artísticament és millor. Però bueno... i no sé, me'n recordo que m'encantaven els jocs d'aventures conversacionals. D'escriure aquí, buscar no sé què... Abrir cajón. I el Monkey Island 2 em va encantar en el seu dia, també. També està sempre entre els meus preferits. Monkey Island 2 i l'Indiana Jones i les claus d'Atlantis, també. Són jocs que em van impactar en el seu moment. El Lemmings, molt guai. Warcraft mai he jugat a cap. El Monkey 2, molt millor que el Monkey 1. El Monkey 1 estava divertit, però el Monkey 2 és perfecte. Que no té fallos. És com una obra d'art. I l'Indiana Jones i les llaves d'Atlantis per mi està quasi al mateix nivell. Té un humor molt, molt divertit. Molt fresc. Espera, que no sé què he fotut amb els mandos. No m'estan funcionant bé. Com es fa perquè el mando vagi aquí? Aquí. Vale. Ai, merda. Ara sí que funcionaran bé. Catxis la mar. Pulsa L més R. Ja està.
Amb això de la configuració dels mandos és una puta merda, la Nintendo aquesta. Breath of the Wild, el número 1, o Ocarina of Time? En sèrio, Breath of the Wild és millor que Ocarina of Time? Pues no he jugat gaire. El tinc aquí comprat, però encara... Em vaig encallar al cap de poc de començar, eh? Lo qual no m'havia passat mai amb un Zelda que m'encallés tan aviat. No sé per què, serà alguna tonteria. Serà alguna cosa que dius, però què et passa, tonto, que no veus això que està aquí? Una cosa de lo més tonto, perquè és només començar el joc, i ja em vaig encallar. I a l'encallar-me vaig dir, pues, no sé, intentava passar, no aconseguia. A veure... Momentet. La veritat que no sé. Hi ha tants que no sé quin és el que estic jugant. Doncs no sé com collons t'encalla, si no té res per encallar-te. Doncs em vaig encallar. No sabia, o vaig perdre el fil, no me'n recordava on havia d'anar. Aleshores anava donant voltes i no me'n recordava quin era el lloc. Això va passar per deixar masses dies entre l'última vegada que havia jugat i reprendre-ho. Ah, tinc els amiibos aquests, també. Tinc alguns amiibos. Tinc els ninots aquests. Ah, mira, tinc el Mr. Jau. Amb una gorra de homeless. Aquest sóc jo. Hòstia, es veu superxulo, eh? El teu mi és clavat. Sí, sí, és bastant fidel. Està graciós. Mira, em deixaré això. No sé, va, no sé com va això de les rodes, la veritat. Jo fico el que em mola més a nivell visual, i ja està. És que ara fa molt que no jugava, eh? Trobava a faltar això. No sé quina jugar. Tinc la copa aquí? Tinc la copa de tot, sí. Ah, doncs ja ho tinc tot fet, això. Ja ho he fet tot. Cachi la mar. Doncs anem a fer alguna cosa que no hagi desbloquejat, no? A veure, un momentet. A veure si el 150 ho tinc també tot fet. Prem el plus i et diuen les estadístiques de cada cosa. Ah, coño. Apretant el més. Ah, mira. Pues, hòstia, tant de temps i no ho sabia, això. Vaya tela. És que sóc un empanat de la vida. És igual, ho deixo així. Aquí veig que no tinc la... Mira, aquesta, per exemple, no tinc guanyat. Anem a fer aquest. Que raro que això no ho tingui guanyat, no? Super raro, la copa més fàcil. Però amb 150 no ho tinc fet. 150 cento no sé què. Vaig a fer una partida d'aquest. Sempre he tingut enveja els que jugaven a Mario Kart i tal. Em fan molta enveja quan els veig a la Switch. Allà, al Twitch, jugant al Mario Kart. Sempre tenia molta enveja i ara per fi ho puc fer.
A veure, no sóc un gel, eh? Sempre perdo amb els meus amics. Però contra la màquina espero guanyar. Merda, ja no. Ai, no. Que m'he posat el modo per nens? Què vol dir el modo per nens? Què dius? Veus aquesta antena? És el pilot automàtic. Quan fa llums és que està conduint per tu. Què vol dir modo per nens? El 50cc? T'han de triar rodes perquè al final acabin flotant. Sí, això també és veritat. Quan té l'antena és el pilot automàtic. Quan fa llums és que està conduint per tu. A veure, quina antena? Ara no la veig. Ves enrere en el menú. Com? A on? Més enrere? Sortir d'aquí, de la partida. Perquè té acceleració automàtica. Què vols dir? A dalt a l'esquerra. L com volante inteligente. Y sin giroscopio. Volante inteligente treu. Val. I què passa? Que és millor? Què fa el volant intel·ligent exactament? Hosti, no sabia totes aquestes coses, tio. Sou uns experts. Sin giroscopio, això sí, no? O no? No vull giroscopio. Toco alguna cosa més aquí o no toco res? Ai, Déu meu. I l'acceleració automàtica? No, no, estic aquí... A veure, jo crec que no s'ha tallat, no? Aquí estic. Hola. He ficat pausa. El que deia que si fico l'acceleració automàtica o no. S'ha quedat encallat o què? Bé, vaig a mirar. A veure, panel de control, gestor de l'stream. Jo que jo sàpiga no s'ha tallat, no? O sí? A lo millor s'ha tallat i no m'he enterat. No crec, no sé. Sí. Ai, ai, Déu meu. Ara el volant intel·ligent és el pilot automàtic. Però jo no havia vist mai això del pilot automàtic. Però no, no va absolutament sol, no? I l'acceleració automàtica a mi no m'agrada tampoc. Jo vull apretar el botó. Poques coses que fas. Ai, o sigui que podria moure el mando així. No sé si funciona. No, no funciona. L'acceleració és simplement que apretar el botó perquè corri o no apretar-lo. Hòstia, vaja, hòstia, és que malament jugo.
Vaig al 10. Hòstia puta, he quedat 11. És molt difícil. Et va fatal a tu o a mi? Perquè em sembla que és a mi, que em deu anar malament el wifi o alguna cosa. Perquè veig que ja estic mirant el directe i també veig que no va molt bé. Ara que tinc una capturadora, no tira el directe. Bueno, ara sembla que va una miqueta millor. Fatal, no, aquesta carrera? Ha sigut horrible. ...591 seguidors. Hòstia. Vas a reiniciar el router? Però si sóc jo el que em sembla que vaig malament. Bueno, no sé, que els altres em diguin si hi ha algú més. Digueu-me si ho veieu bé. Queda penjat cada 4 segons i torna. Vaya merda. Un momentet, poso pausa. Vaig a mirar aquí què diu de les estadístiques de l'stream. Aquí diu, la qualitat de l'stream és bona. Pues no ho entenc. Com ha de ser bona si no està funcionant bé? Ah, mira, ara estic veient que... Ara estic veient que sí que es veia. Ara, és com si ara hagués... És com que ja hem com baixades de wifi o alguna cosa. No? No sé. Ara estic jugant normal, a veure si ara tira. Ara venen noves pantalles, no, del Mario? Merda. Jugant al Super Mario Kart i aquestes coses, em surten tots els insults que no dic normalment, els dic tots quan jugo. Que maco tot, no? O potser li demano massa a la màquina, no ho sé. No crec, perquè això no tindria que costar-li tant. Igual és un tema de qüestió de frames, podria ser. Mira, encara vaig cinquè. Toma, tercer. Ara estic fent una miqueta millor. Un momentet, no tira per tema... És tema del wifi? És tema de que li he ficat masses frames o alguna cosa per l'estil? Capturadora Isidora. Frames, emparejar los FPS de salida. Tipo de resolució personalitzada. Sembla que 1920 per... Vale, emparejar los frames de salida. Formato de vídeo. Crec que és MPEG, no? Emparejar los frames de salida, posem 30. 30 frames per segon. I... Espacio de color ho deixem en... De moment ho deixo por defecto perquè no ho sé. Rango de colores predeterminado. Almacenar en buffer, deshabilitar. Que m'han dit que s'ha de treure. I a veure si ara va millor. A veure... Pot ser, més que l'stream, pot ser que sigui la configuració de la capturadora. Vaig a veure si ara, amb aquesta configuració que he ficat ara, pot ser que vagi millor.
Oi que sí que va millor? Té pinta que sí. No ho sé, m'ho ha semblat que anava millor, però al final ja no ho sé. Sí que m'apallissaria, sí. Sempre tothom m'apallissa. Oi que ara va millor? Uf, setè, mare de Déu. Li he baixat els frames i tota aquesta merda. Ah, 30. Sí, ara sí que sembla que tira, eh? No sé. Doncs no entenc per què hi ha 9 persones mirant això si es talla. Bueno, ara en principi hauria d'anar millor, o no? Es torna a saltar ara, me cago en dena. Hi havia un lloc on deien com es configurava la capturadora. A veure, com es deia aquesta capturadora? Tenia un nom. Video Capture with Loop. Video Capture with Loop Switch Configurar. A veure, ara. Un momentet. Vaig a veure si ho puc arreglar. Espera un momentet, aquesta la duplico. Vale, això aquí, aquesta la borro. Vale, això està bé. Aquí, això ho hem de posar gros. Ara aguanta. O sigui, que és tema del videojoc. O sigui, d'emetre la capturadora. Jaume, quan saltis per rampes o el que sigui, prem sempre l'R per fer una pirueta i tenir turbo. Sí, sí, aquesta sí que la sé fer. Això sí que ho sabia. Però no ho he fet aquesta vegada. Però sí que ho sé fer. Ho faig quan me'n recordo. A veure... Captura de salida de audio. Vale, aquí. Aquí. Això ja està. Aquesta pantalla la deixo així. I ara aquesta serà la capturadora. Un momentet. Canviar nombre. Capturadora. Isidora. Isidora. Li poso capturadora Isidora i... Vale, aquí està. I... Aquí hi ha un paio que ens diu com configurar esta puta mierda. A veure, un momentet. Com configurar... Espera, primer un anunci de Nescafé. Primer un anunci de Nescafé, després ens foten això. Screen capture. Vale, ja ho tenim. Un altre anunci. Que pesats que són, tio. Vale, ja està. Mira, aquest tio... Richie Mexico ens explicarà com es configura això. Muy bien. Muy bien. Esto ya lo sé. Esto ya... Vamos al grano.
De xuscos al Palau Sant Jordi, de moment no, però estem amb... estem pensant en fer un concert aviat. No se sent el tio? Vale. Ara ho arreglo. Ya está. En mayúscula, ya está. O sea, que acerque esa... mira, el tío está picando música del Diddy Kong Racing, aceptar, mola molt. Y aquí ya nos aparece la imagen de lo que sería, pues, la Minecraft capturadora. A ver, lo voy a quitar aquí de este de lo que sería, pues... es que como yo estoy grabando aquí en el OBS, pues se me salió ahí. Ok, chicos, ya está. Y aquí tenemos el video y vamos a darle, pues, en este caso, USB video, se llama la capturadora. Ok, una vez hecho eso, nos vamos a ir hasta la parte de abajo. Como podemos ver, aquí les voy a enseñar, es que ya está aquí la fuente y todo, o sea, ya se puede ver. Aquí el problema es que no se va a escuchar nada. Déjamelo, lo acomodo. Y, para enseñarles, porque me di cuenta que algunas personas pues cometían el error de dejarlo ya así. Y no, chicos, hay que configurarlo porque si no, no va a dar audio y no lo van a escuchar para nada. Ahorita les voy a enseñar cómo escuchar. Ja, per això estic mirant el vídeo aquest per veure si aquest tio em diu la configuració que fa que no vagi tan lent. Que no hauria d'anar tan lent, no? El juego. En mi caso, ahorita yo no escucho nada, ¿sí? O sea, ahorita se supone que aquí debe tener sonido y no hay nada de sonido, ¿sí? O sea, ahí no se escucha nada. Muy bien. Vamos a quitar esa fuente y vamos a irnos aquí a lo que sería la configuración. Vamos aquí a ponerlo un poquito más grande, ahí a ver si se puede ver, le voy a dar un pequeño zoom y ahí ya nos está dando video. Muy bien, nos vamos aquí a tipo de resolución y aquí es primordial que lo tengan que poner en personalizado, si no, no les va a lanzar audio. Ok. A ver, ya lo he arreglado. Le van a dar en personalizado en tipo de resolución FPS, le vamos a poner aquí una resolución para que ya nos vuelva a dar... Ah, mira, ahí le pasa menos resolución, yo tenía 1920. Jo el tenia a 1920. A veure, aleshores, ell ho recomana a 1280x720. Video, le vamos a... Yo, en mi caso, le pongo 1280x700. Pues anem a provar si realment va millor. Anem a canviar-li la resolució a 1280x720. Igual té massa resolució, el que estava emetent, a 1920. Què més? 20p. Esta capturadora puede grabar hasta 1080 en Full HD, pero la verdad es que si quieren escuchar el juego desde aquí, desde la misma la capturadora, escuchar alertas y todo eso, tienen que poner esta capturadora en 1280x720p. ¿Por qué? Porque si no, el sonido del juego se irá atrasando, va a tener un delay a lo que está sucediendo en el video. Entonces, a la hora de estar escuchando, pues, el juego en el OBS, digamos que ustedes disparan acá en su pantalla y el sonido se va a escuchar un segundo después. Y venga, lo que queremos es que vaya lo más óptimo posible. Entonces, yo les recomiendo que lo pongan en 1280x720p y ahí ya nos está dando de nuevo video. Aquí los FPS también le recomiendo ponerlo en 30 FPS. 30 FPS ya voy a ficar a 30. Si lo ponen de 40 hacia arriba, aquí igual les va a dar un pequeño delay en el audio. Yo porque yo ya lo había puesto a 60 FPS, hasta 50 y hasta 40. Creo que a 40 todavía lo soporta, pero como quiera se va, ahí va un pequeño retraso. Venga, pero entonces, 30. 30 FPS es lo mejor para los que vayan empezando. Ok, formato de video MJPG. Yo también ya lo tenía bien. Yo la he visto en otros videos, así que me ha servido bastante. Pues ahí está. MJPG, por lo que había escuchado. Venga, hombre, este formato de no te enrolles tanto. Y pues va más fluido todo. Vamos espacio de color le vamos a poner en 709. Vale, ya no tengo fijado. Rango de colores lo vamos a poner en parcial. Rango de colores parcial. Ahí lo dejamos así. Y a ver, chicos, aquí viene algo importante para que ya. Almacén en buffer, autodetectar. Me van a decir que era mejor deshabilitar. En utilizar dispositivo de audio personalizado para que la captura nos dé audio. Lo vamos a seleccionar. Una vez seleccionado, nos va a salir aquí el dispositivo de audio. Aquí vamos a seleccionar lo que sería lo de la captura. Vale, pues ya está. Todo eso ya está. Inter. Sí, entonces, para que ustedes puedan...
Aquí le voy a seleccionar. Y aquí ya se estaría escuchando el audio. Bé, tot això que diu ja ho sé. Bé, és igual. Tota la resta ja està feta. Doncs pues vinga, anem a provar si ara ens tira millor. Això sí, la resolució ha baixat una mica, però bueno, no es notarà molt tampoc. Crec que no notarem un gran problema. Vaja. Vinga, espera un momentet. Vale, aquí estic jo, aquí dalt. Em posaré una miqueta més gros. Bueno, no, així està bé. Vinga, va, anem a provar ara si funciona el videojoc. A veure si tira. Que també pot ser que simplement que vagi millor el wifi ara, eh? I al final no hagi servit de res tot el que hem fet. Però bueno, anem a veure. Tampoc fan falta 60 frames i 4K a Twitch, que la majoria ho veu al mòbil. Ja, doncs quants frames fico a Twitch? I quina capacitat? I foto... És que tampoc no sé a quina capacitat estic emetent. Deixa'm-ho mirar. Salida, ho tinc a... 1920. Estic... Output, Scaled, Resolution... Mira, on diu... estic fent amb l'OBS... Streamlabs, vale? On diu emissió, vídeo, posa base, canvas, resolution, 1920x1080. És aquesta la que tinc. I a output, 1280x720. Sabeu quines serien els valors a ficar millors? A la sortida de vídeo? Bueno, a vídeo. Després hi ha tassa de bits, tot això no tinc ni puta idea. Jo segurament no ho tinc bé. Hòstia, DJ Andromeda té subscripció de 2 mesos, eh? Quin tros d'home. En 1080 va més que bé. Vale, però en 1080... Ho deixo a 1080, doncs. Vale. Però després, una cosa és base canvas resolution, 1920x1080, i després hi ha output scaled resolution, i allà posa 1280x720. I frames posa common FPS values, common FPS values 30. El Mario Kart sense fotorealisme resulta inversemblant. Què vols dir amb això, mesenes loco? A veure, anem a provar. S'està quedant fregit en DJ Andromeda. Què tal tira això? Tira millor que abans. Però no molt bé, o sigui. Ja m'he matat. S'ha matat Paco. T'agraden els jocs de tennis? Molt bé. Doncs podem jugar al de tennis que ha dit en Dibujante de Fems. Ara va bé? Guai. I es veu dignament, no? M'han de donar això perquè si no, no arribo enlloc. Ai, merda. Hòstia puta, que dolent sóc. Es veu molt bé? Has de fer servir l'atajo quan tens els bolets del turbo. Ja, jo què sé. No sé on està l'atajo. No he jugat gaire.
Ay, que mato. Porque ahora soy inmortal. Ahora sí que faig feina, ahora sí que faig feina. Ay, no. Adeu. He fracassat estrepitosament amb aquest torneig. Són les 3 ja, me cago en dena. Demà tinc que fer el programa número 200 d'Un Home 10. Farem un gran espectacle demà. Bueno, farem lo de sempre, però amb alguns convidats i intentarem fer algun més especial, una mica més d'entusiasme. Has pres una curva innecessària i un Toad t'ha adelantat vilment. És que sóc molt dolent. Això, que demà faig el programa 200 d'Un Home 10, el programa matinal. 200 programes. Ara, quan acabi aquest campionat, bueno, aquesta última partida d'humiliació, ja apago el directe. Que si no, no m'aixeco demà. Que no he dormit jo. Ahir no vaig dormir, darrere en Bowman. Ja no em surt el truco de sortir disparat que feia amb el Nintendo 64. Jugava millor amb el de Nintendo 64 que amb aquest. Ai, ai, ja m'he menjat la paret. És que no sé, vols dir que... Clar, no sé... Mira, això sí que ho sé fer, veus? Aquest derrape amb turbo. A vegades ho sé fer. Bip, bip. Home, per fi vaig primer, per primera vegada en tot el joc. Ara ja no, ja, poc ha durat, poc ha durat. Vull dir, massa durat. Ai, no, ja m'he matat. Això per anar mirant el xat, ara. Dic que m'estaran dient alguna cosa? Quin consell m'estaran donant aquesta colla? Un liderat efímer. Mira, ja m'he matat. Cinquè. No. Sisè. Ai, és que ara m'he preocupat pel gat perquè últimament està potxo i el veig molt tieso i he pensat que s'havia mort, pobre. Home, va. Vuitè. Setè. Setè, sisè, setè. No. Vinga, va, l'última volta. Oh, sempre em caic. Buah, menjo la paret. Jo crec que és per no fer servir el fre. A veure, anem per l'esquerra aquesta vegada, que sempre vaig per la dreta. Ah, això està millor, ja estic cinquè. Cinquè. Ja m'he menjat la paret, molt bé. Agafa coses. Uf, ara em deixen sec. Ara em xoco contra un mur. No veig una merda. Adéu. Ja m'he caigut. Molt malament, ja tinc la partida perduda del tot, ja, molt malament, molt malament. Moriu, cabrons. Quina merda.
Jo sóc tan manco que vaig quedar novè en una carrera de 8. Pues, jo abans he quedat, crec que 10 o 11. I no sé de quants era la carrera, però ha sigut bastant xungo, això. Molt malament, amics. Doncs ja, amb això ens acomiadem, però ens veiem demà a les 10 del matí amb el programa especial número 200 de Un Home 10, un programa ple de sorpreses i màgia. Esperem. Aquests són els meus millors moments d'humiliació pública. Adéu, més en esloco. I amb això acabem el programa. Mira, queda bé i tot de comiat. Farem una raid a algú. Pues... aquí, si no, en Jota Odri. Anem a fer-li la raid a en Jota Odri. Que ell mateix es visitarà a si mateix, perquè ell també està aquí mirant el programa. Bueno, el programa, el directe. Adéu, amics, fins demà al matí. Si veniu a veure'm a les 10. Gràcies per tot. Us envio amb en Jota Odri. Tu acostumes a guanyar o quedar dels primers? Sí, sí, em fa molta ràbia els que guanyeu. Em feu molta ràbia. Bueno, anem a visitar en Jota Odri, que està jugant al Kenshin Impact aquest. Collons, en Jota Odri ja no hi és. Sí, sí que hi és. Aquí és? A l'escut aquest. Bueno, com ha anat al final de l'estream, Jaume? Màgic i ple d'il·lusió. Ai, no. Ara. Vinga, ens acomiadem. Merda, no ha funcionat aquesta puta merda dels crèdits. I sexapil. A veure, Streamlabs... No et quedis plantat. Streamlabs.com. Com es fa per ficar els crèdits? Amb el Streamlabs, has d'anar a l'Streamlabs, aleshores logar-te i anar... Ho he posat la càmera panell. Bona, diguem. Mira, ara t'ensenyo una cosa, Jaume, que potser et farà gràcia. No sé què et fan gràcia aquestes coses, sí. Hòstia. Streamlabs. Ara, go to dashboard. Vinga, toma por culo. Crèdits. Saps el que m'he comprat? Ara t'ho ensenyaré. Momentet, que no veig. Quan acabi de fer aquest, perquè no em deixa portar-ho. Launch. Ara sí, fiquem els crèdits. Bueno, un momentet, que no veig el que em diu en Jota Odri. Anem a veure-ho. Hòstia, què és això? Vinga, va. Però sí que m'he adonat que vaig molt escàs sempre de l'estamina d'aquesta. No puc quasi esprintar, però crec que és pel que deies tu de la... Vas maquillat. Va maquillat o és un filtre? Per què no el sento? Vinga. Ah, vale. Mare meva. Bueno, Jota Odri està una mica empanat. Vaig a ficar els crèdits. Què rius? Som molt bé.
De dilluns a divendres, a les 10 del matí, un home 10 a les 10, amb el sensual Jaume Fible, Mr. Jaume.